Sí, nosaltres, dintre d'aquest suport genèric que fem als centres d'estudis locals i comarcals, un dels temes que més treballem és sobretot això, el suport al que són les publicacions periòdiques dels centres, les revistes. Sabem que les entitats fan un esforç molt important per poder tirar endavant aquest tipus de publicacions, que impliquen una dedicació molt gran perquè hem de buscar la gent que faci els articles, després ha de seguir uns estàndards de qualitat importants i pensem que és important donar-los posar-ho en valor. Llavors tenim per una banda tota una sèrie d'ajuts econòmics per a aquestes revistes, però també tenim altre tipus d'ajuts, com per exemple aquestes presentacions que fem, de fer finestres al territori, o també facilitem a les entitats, a les revistes, que puguin estar penjades en un repositori de revistes en català amb accés obert que es diu RACO i que és una mica un espai on el món acadèmic va buscar articles sobre moltes temàtiques. Això era un tema que les revistes feia molts anys que perseguien, de ser cada vegada més accessible, sobretot al món acadèmic, i nosaltres hem pensat que és una cosa que havíem de facilitar a les entitats. També penseu que molt del treball que hi ha darrere d'aquestes revistes és voluntari. La gent que s'hi dedica no cobra per fer-ho. Llavors, els costos s'intenten ajustar al màxim, tant a nivell de producció com després buscant impremtes o gent que treballa molt a prop al territori que els fa uns preus molt ajustats. En principi la revista es publica a través en aquest cas, del Centre d'Estudis de la Conca de Barberà, que és la propietària, per tant té tot un seguit de socis que paguen una quota anual, però a banda, en aquest cas també compta amb l'ajut, en aquest cas de l'Institut Ramon Muntaner, que també porta part, i a vegades la Diputació de Tarragona, mitjançant subvencions i demés, es va buscant ajut allà on es pugui per tal de seguir amb la publicació, però cap dels autors percep cap mena de remuneració per publicar-hi els seus articles. En principi em dedico a la història i sobretot a la museografia, també soc museòleg i estic treballant a Valls en el projecte del Museu Casteller que s'està construint ara. Evidentment, no em dedico només a escriure articles històrics perquè això no em dona de menjar, les publicacions sempre són gratuïtes.